Vale. Bona tarda a tothom. Us donem la benvinguda al webinar del Corriol del Garraf. No sé si esteu tots ja connectats i anem començant. Vale? A veure, es va connectant ara tothom, Estan en ello. Vale. Doncs, a veure, aquest webinar l'hem organitzat des de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú i el Consell Comarcal del Garraf, doncs perquè sigui un intercanvi d'experiències sobre el corriol, que les diferents espècies de corriol al litoral del Garraf. Vale? Ara venim d'una primavera confinada que hi ha hagut moltíssim moviment, nidificacions, vull dir, ha estat molt viu el tema i creiem que és un molt bon moment per compartir aquestes experiències i mirar a veure com, de cara a un futur, com podem gestionar-ho tot millor i que estigui... Ara. Sí? Vale. Bueno, per començar, tenim la Gemma Roset aquí. Gemma? Hola, bona tarda. Hola. És la tècnica de medi ambient de l'Ajuntament de Vilanova. Gemma, donar la benvinguda també. Hola, bona tarda a tothom. Sí, gràcies. Avui també és el Dia Mundial dels Oceans, no? Que per això també hem reorganitzat aquesta sessió juntament amb el Consell Comarcal i encantada d'estar aquí i de poder compartir aquest moment d'experiències amb tots vosaltres. Vale, us comentem que aquesta webinar serà gravat, tota la connexió que fem, i després igual farem difusió a les xarxes i s'utilitzarà per mitjans bons. Vale? Si algú té algun inconvenient o alguna cosa, que ho digui i cap problema. Val? Vale, doncs crec que ens estem allà connectant tots. El primer que farem serà veure uns vídeos que ens han preparat a l'Ajuntament de Vilanova sobre dos vídeos sobre les experiències del corriol a Vilanova i la Geltrú. El primer vídeo l'ha fet el Sergi Carreras. Està per aquí, Sergi Carreras? No? Vale, doncs l'ha fet el Sergi Carreras, és naturalista i col·laborador del Servei de Medi Ambient de l'Ajuntament. Després veurem un altre vídeo que l'ha fet el mateix Ajuntament de Vilanova amb unes imatges fantàstiques del fotògraf del Joan Girabert. I, si de cas, comencem amb el primer vídeo del Sergi Carreras.
Bueno, a ver. Tenim un problema en el audio, no sé com posar-lo, però bueno, passarem al següent vídeo, ¿vale? Molt bé. No sé per quina raó no se sent, però bueno, té una musiqueta molt maca que no s'està sortint. Us poso l'altre vídeo, ¿vale? És el del Departament de Comunicació de l'Ajuntament. Espera, no esteu veient res, no? No. Un momento. Eso es un poco de lío. Vale, echar zoom. Hacer pantalla. Ahora sí que tendré el suave todo, ¿eh? Bueno. No s'ha pogut sentir molt bé, no, Vicenç, em sembla? No, ja miraré què És una llàstima perquè és molt maco. Jo no sé si els hi podríem fer arribar després, no, als... Sí, farem arribar el link. Vale. Doncs ara el Manel Lázaro i la Gemma Roset, que són tècnics del Departament de Medi Ambient de l'Ajuntament de Vilanova, ens explicaran aquesta experiència amb el corriol Camanegre a la platja de Ribarroges i bueno, a veure, els hi dono pas. No ho he comentat abans, que més o menys està previst que duri 1 hora i 40 minuts la connexió i més o menys per ponent poden ser de 7 a 10 minuts. Bueno, si voleu començar. Molt bé, bona tarda. Juntament amb el Manel Lázaro farem una primera presentació del que passa aquí a Vilanova. També és una presentació que comencem a l'Ajuntament de Vilanova, però que després hi haurà persones també directament relacionades amb el municipi, com és el Jaume Aliaga, que vindrà després, que és de la xarxa de suport dels col·laboradors d'aquí de Vilanova i la Geltrú. I després també hi ha el Jaume Mercè de l'APMA i tal. O sigui que tot el que ens passa aquí a Vilanova ho explicarem de forma diferenciada, així ho hem volgut fer. I ara començaríem amb una mica el punt de vista aquest nostre, amb unes imatges que ara el Manel ens compartirà i anem explicant-vos. Aquí una mica els antecedents, el tema del corriol, com tots sabeu i tots els que estem en aquesta taula cibervirtual, és una espècie protegida. Estem parlant del corriol Camanegre, però també d'altres corriols, i el corriol gros, el corriol petit.
I si vols, Manel, ens comparteixes tu la pantalla. I aquí el que us volíem explicar a Vilanova, tots som de la comarca, pràcticament, i ens coneixem les platges tant de Cubelles com de Vilanova i de Sitges, no? Però sí que, en el nostre cas, aquí a Vilanova i la Geltrú, el Corriol, des de sempre, ha estat ubicat a el que seria la platja de Llarga. La platja que sabeu que és una platja protegida, que és una platja que tenim un pla especial. Ho veieu en pantalla completa? Perdó, Gemma? Sí, perfecte. Ho esteu veient i passa la diapositiva? Sí, perfecte, sí, queda't aquí. Sí. Molt bé, doncs nosaltres des de fa ja molt de temps, històricament, tot el que seria la fauna aquesta de litoral i tota l'avifauna la teníem més localitzada a el que seria la platja Llarga, que no deixa de ser un reducte també que forma part de tot el compendi del que és el foix, de tot el que és el foix i la desembocadura del riu. Antics aiguamolls connectats tots ells, no? I jo el que volia fer és també, ara si de cas, Manel, us explicarem també, us vull fer un vol d'ocell, podríem dir-ne, i ja et demanaré altre cop que deixis de compartir la pantalla, la compartiré jo amb una cosa que tinc aquí preparada, i us faré un vol de pantalla per explicar-vos una mica com és la nostra costa, com la tenim, que ja la coneixeu, us dic que molts de vosaltres la coneixeu prou bé, però sí que m'agradava poder fer aquesta... el que deuen fer els ocells, en definitiva, el que deuen fer els ocells, que no deixa de ser què veuen quan volen, quan s'aproximen, o bé estiguin en migració o quan estan fent la seva alimentació. Llavors, clar, aquesta és la primera platja que nosaltres al nostre terme comença més o menys per aquí, i és el primer espai que, com sabeu, és un espai que té un pla especial, i aquesta és la platja originàriament més protegida, amb estaques i cordes, que des de ja fa força temps està en un estat més de protecció. Què més ha passat? Doncs han passat més coses, perquè, com sabeu, darrerament, d'això ha sigut des de l'any 2008 aproximadament, el 2014, amb aquesta platja d'aquí, que és la platja de Ribarroges, tenim un torrent urbà absolutament, que desemboca al costat del que seria aquest espai de platja molt proper al que és el port. Amb aquesta zona d'aquí, el 2014 va aparèixer, justament aquí, i molta gent de la que està aquí compartint aquesta tarda ho saben prou bé, just més o menys per aquí va aparèixer el primer niu de Corriol Camaneca. Aquest niu estava en una platja, tot això era d'accés lliure, és una platja d'ús públic, i en aquell moment, des del Servei de Medi Ambient, vam començar amb una coordinació amb els agents rurals, una mica de corre-corre, també les entitats ecologistes que també van donar informació. De fet, el niu va ser trobat per uns treballadors de platges i del servei de neteja, curiosament. Des del 2014 es va començar a fer tota una transformació de tot aquest espai, i aquest espai, actualment, si hi aneu, hi ha, com si diguéssim, tot un seguit de canvis importants que han sorgit en els darrers 3 anys. D'ençà aquell primer niu de Corriol, això s'ha transformat. Si coneixeu, aquí hem fet des de fa uns 3 anys enrere tota una renaturalització, tot un projecte de canvi lligada, sí, a la bifauna, clar que sí, i a la biodiversitat, i després amb tota una sèrie de problemes que teníem afegits amb tot el que era el torrent aquest, que ja quan plou hi ha tot un seguit d'aigua que surt pels sobreixidors, i aquesta aigua que surt pels sobreixidors es barreja amb aigua de pluja i tenim sortides aquí també d'aigües residuals, que seria un altre tema. I per què? Perquè la xarxa no està ben dimensionada i tot l'extra aquest no s'absorbeix via la depuradora. Això és un tema i que encara existeix. Què vam fer? Doncs es van fer tota una sèrie d'intervencions per evitar que els sòlids estiguessin de sortida directa, que hi ha tota una sèrie de temes, i es va fer un projecte també per intentar bombar aigua d'aquí, de l'aqüífer molt proper, i barrejar aquesta aigua de forma que també tota aquesta sortida fos més sanejada, que no vol dir que sigui sanejada al 100%. Dit això, el primer tancat va ser així de petit, no sé si em veieu el que assenyalo, sí? Va així de petit. Després vam fer un petit tancat, quan encara no hi havia el projecte de restauració així. Després una mica més gran, tot això amb queixes internes, externes, de per què estàvem traient tros de platja, i darrerament ja vam fer un tancat molt més gran, fruit també de tot aquest projecte de restauració i de renaturalització.
I des d'aquest tancat, doncs, fins a l'any passat, o sigui, fins a l'any 2018, tot el que era el Corriol Cama Negra, doncs, ha anat fent nius que han anat prosperant any rere any en postes exitoses, que normalment hi ha hagut sempre un tema d'una duplicitat de l'èxit. Faig aquest vol docent i passaré la paraula ràpidament també amb el Manel, que us farà algunes altres apreciacions. I després tenim la platja de la que es coneix com la platja del Far, que com a toponímia és la platja de Sant Cristòfol. D'acord? Llavors, hi hauria un altre tema important a dir-vos, que és què ha passat en aquest moment de la Covid, no? Què ha passat en aquest moment de la Covid aquí a Vilanova? El Manel també es farà una apreciació. Nosaltres el dia 1 de maig, des de la regidora, hi ha un tema important que expliquen que l'1 de maig s'obre a la platja a tot el que seria el públic en general. Estem en casa encara en una fase pràcticament 0, no? I pràcticament començant fase 1. En aquest moment nosaltres estàvem tots confinats i fem tot un seguit de protocol intern per veure què està passant a la platja. En aquell moment ens posem en contacte amb els agents rurals, ens posem en contacte amb el Servei de Medi Natural i de la Generalitat i després ens posem en contacte... Perdoneu. I després ens posem en contacte amb tot el que és, com us deia, els agents rurals, amb Medi Natural, que també els tècnics estan confinats a les seves qüestions. Intentem parlar amb policia local, intentem desplegar un dispositiu. Penseu que en aquell moment hi havia molta presència policial i no tothom podia circular pel carrer amb res. Posem tot un dispositiu en concret, en el qual ens posem en contacte amb ornitòlegs, col·laboradors d'aquí del municipi, i juntament amb els tècnics, amb els agents rurals i nosaltres, fem una inspecció de totes les platges i en especial d'aquesta, a la platja de Riba-roges. Jo dit això, crec que us deixo de compartir la pantalla ben aviat, o Manel, la deixo de compartir jo, i si de cas tu, altre cop, quan parlis tu, l'altre. I comencem a mirar ràpidament en una setmana què està passant i comencem a organitzar un dispositiu que després el Manel us explicarà amb més detall. Això juntat amb que si el dia 1 s'obren les platges, el dia 2, que és dissabte, la regidora ens truca i també hi ha una iniciativa que després us explicaran aquí les entitats presents, de crear un dispositiu de persones ciutadanes per ajudar a la preservació d'aquest espai, perquè sabem que hi ha corriol i sabem que ja començarà a venir gent, i es treballa juntament amb el que és la xarxa de suport ciutadana d'aquí de Vilanova, que això és una proposta que es munta a partir de gent de la ciutat que poden aportar coses en aquest moment de pandèmia. I aquí serà el Jaume Alià que després us explicarà com ho estem fent i que aquest grup de persones l'estem coordinant directament en coordinació una mica per tota l'operativa. Jo dit això ja paro, segur que m'he passat de temps, podria ser, i li passo al Manel la paraula i perdoneu el temps que m'he passat. Ara, no sabia com reactivar-me el so. Bé, abans de continuar amb el que havies començat a introduir, Gemma, d'aquest any, en línia amb el que deia la Gemma, que portàvem un històric de que cada any hi havia nidificacions en el tancat permanent de la desembocadura del torrent de Sant Joan, l'any passat sí que va succeir un fet que va ser diferenciat i que ens marca molt el que prevèiem i el que finalment ha passat aquest any, que és que l'any passat hi va haver 2 nidificacions que van ser fora del tancat permanent, en espai de sorra oberta a Riba-roges i, a més, no especialment a prop del tancat, i vam haver de fer tota una sèrie d'actuacions de forma urgent amb els recursos que disposaven, que van ser uns tancats provisionals, i bé, vam fer aquests tancats, vam fer el seguiment durant tot l'estiu i finalment ara podem concloure que hi va haver èxit reproductiu. Van tirar endavant les postes que vam detectar, no vam poder fer un seguiment molt exhaustiu en algun dels casos, però en algun altre sí, i va haver èxit. Aleshores, donada aquesta circumstància l'any passat i amb les circumstàncies d'aquest any, creiem que hi havia molt de risc que hi haguessin nidificacions en sorra oberta en el mateix espai que l'any passat. Llavors, us he ficat aquí, ara no puc passar, aquí, una cronologia de com ha anat aquest període d'ara, molt vinculat a la Covid, i us he ficat mes per mes, des d'abril fins ara,
també quin estat estàvem del confinament, perquè, com ha dit la Gemma, tenia molta relació amb les accions que anàvem fent i també amb el corriol i els riscos. Durant abril, us recordo, és recent, però com que hi ha hagut tants canvis entre fases, doncs millor que us ho recordi. Estàvem en confinament total. Això era, no hi havia mobilitat possible ni per fer activitat física ni lleure, eren per excepcions puntuals, i aleshores doncs, nosaltres estàvem així també. Per això he ficat aquest interrogant aquí, perquè no sabíem què estava passant a la platja de Ribarroges. Eren suposicions. Aleshores, sabent, com ha dit la Gemma, que el dia 2 o 1 de maig s'obriria la platja per fer activitats físiques dins d'una franja horària concreta, ens interessava saber prèviament què estava passant. Llavors, vam coordinar aquest equip amb els ornitòlegs, aquests col·laboradors, el Vittorio, el Sergi, i tècnics nostres, i a més també amb agents rurals, amb molta coordinació amb agents rurals, vam veure que el dia 28 d'abril ens trobem allà a la platja que ja hi ha 4 parelles i 5 pollets. És a dir, ja hi havia hagut nidificació ja efectiva, ja hi havia hagut l'eclosió d'alguns ous. Això era una parella que anava amb 3 pollets i una altra parella que anava amb 2 pollets. Llavors, ràpidament vam activar un dispositiu que, per sort, l'any passat ja havíem diguéssim, tastat, perquè com que ja ens havíem trobat amb un cas semblant, vam seguir la mateixa metodologia de pal i en aquest cas no és corda, és cinta plàstica, perquè són els recursos dels que disposem de forma ràpida, i vam anar el dia 30 d'abril, aquí ho teniu, a fer unes delimitacions. La idea original era fer un tancat que a més coincidia amb l'espai de l'any passat, amb un dels 2 de l'any passat, però un cop allà en el terreny vam veure que un corriol amb els pollets estava per una banda i un corriol amb els altres 3 pollets estava a l'altra banda. I vam haver de fer 2 tancats molt amplis, d'uns 200 metres de diàmetre, a banda i banda d'unes passeres, que després us ficaré en el plànol perquè ho pugueu veure. En aquest cas, tenia una diferència respecte a l'any passat, que és que ho fèiem tot sense haver-hi un niu constatat. És a dir, hi havia hagut nidificació, però no vèiem una posta activa en aquell moment. Vèiem els pollets, però tot i així, per precaució i atès que estaven a punt d'obrir la platja, vam fer aquests tancats, també amb la cartelleria com l'any passat i que ara us ensenyaré. Després, perquè veieu, el dia 3 del 5, pocs dies després, ja ha entrat maig i ja en la fase 0, ja hi havia gent passejant per la platja, ja es detecta un primer niu. És a dir, ja hi havia nidificació activa, era dins del tancat, vam fer una ampliació d'aquest tancat perquè protegís bé aquest niu i va ser aquest mateix dia el que es va iniciar la xarxa de col·laboració ciutadana en què, com ha dit la Gemma, van estar fent tota una sèrie i encara estan avui en dia fent una sèrie de tasques molt importants a nivell d'informació, de sensibilització i de dissuasió de fer malbé aquesta activitat dels ocells, els ous, etc. Gràcies a aquesta xarxa també vam saber, i per observacions pròpies vam veure, que la principal incidència, el principal factor d'incivisme no era gent travessant el tancat, que també n'hi havia, malauradament, sinó era l'activitat de gossos a la platja. Molta gent, tot i que per ordenança hi ha un període que està permès i hi ha un període que no està permès, ja no es podia anar amb gossos a la platja, hi havia molta gent que seguia anant-hi i al detectar això vam fer un reforç de cartelleria el dia 9 de maig. També us ho ficaré, us ho ensenyaré. Vam ficar cartells a tots els accessos que donaven a aquesta zona de Ribarroges. Per sorpresa nostra, bé, van anar, com podeu veure, van anar detectant més pollets, més nius, i per sorpresa el dia 15 de maig a la platja del Far es va detectar, que en aquesta platja no s'havia detectat mai activitat reproductiva de corriol, es va detectar un pollet acompanyat d'un adult, i el dia 16, el dia següent, a Platja Llarga es va detectar corriol petit, que és una altra espècie protegida similar al corriol camanegre, amb 3 pollets. Llavors, els últims dies, com podeu veure, hem estat sobretot fent ampliacions al tancat. Això és perquè veiem que hi ha una activitat molt marcada en unes zones concretes de corriol amb els pollets o bé perquè es detecten nius. I la situació actual és que estem parlant que hi ha 4 parelles confirmades, posem 6 entre cometes perquè sembla ser que puguin haver 6 nius, ara mateix en total. Això
pot ser que sigui perquè realment hi ha més de 4 parelles o perquè sembla ser que està descrit a la bibliografia que hi poden haver fenòmens de poligínia, poliàndria, de que algun mascle, per exemple, està compartit entre un niu i un altre. Podria explicar això. I ara mateix tenim uns 8 o 11 polls o ja juvenils. De fet, d'aquests 5 ja són juvenils, quasi semblen més adults que pollets. I de 8 a 11 depèn perquè, clar, quan ja és difícil discernir si són els pollets que vas veure o són uns nous pollets. Llavors estaríem en aquests números, però són números de molta activitat reproductiva, molts nius i molta activitat. Al Far també hi ha un poll, el que hem dit, i a Platja Llarga 3 pollets de corriol petit. Aquí us fico algunes fotos dels col·laboradors ornitòlegs. Aquesta és del Vittorio Pedrocchi, a Platja Ribarroges, el primer dia que es va detectar un dels adults amb 3 pollets. Aquí teniu una femella de corriol fent la cova pocs dies després, quan es va detectar el primer niu en actiu, perquè us recordo que inicialment no van veure un niu, van veure que hi havia els pollets ja. Aquí teniu l'altra espècie, el corriol petit. Aquesta i l'anterior, no ho he dit, són del Sergi Carreras, és l'altre col·laborador ornitòleg que tenim. I aquí podeu veure de què estem parlant com a tancat provisional. Com podeu veure, és un tancat que es va fer durant confinament, fase en què no es podia accedir a la platja, no es podia sortir al carrer, s'ha de dir, amb els recursos dels que disposàvem, amb pal de corda, en col·laboració amb la brigada, amb cinta plàstica que s'ha d'anar reposant constantment, que per això tenim una sèrie de personal nostre propi que està vetllant allà dia a dia a reposar i a millorar el que sigui susceptible. I aquests cartells que vam fer especialment per aquest cas, que després us ensenyaré. Aquests són els cartells que, com he dit, vam detectar que hi havia una gran incidència de gossos que entraven a la platja. Vam ficar aquests cartells amb les tanques que ens va cedir la brigada i estan a pràcticament tots els accessos. Després també us ensenyaré en el plànol on estan. Aquí teniu els cartells que us deia, més ampliats. Vam fer una imatgeria pròpia per aquest cas, tot i que tot de pressa i corrent, esclar, perquè era una urgència ràpida dins del confinament. Bé, el que us deia, són cartells que diuen que està prohibida l'entrada de gossos, tant lligats com deslligats, perquè era aquesta principalment la incidència, i que és un espai de nidificació d'aus protegides. Aquí un exemple de les moltes ampliacions que seguim fent dels tancats. Aquesta és una ampliació en el tancat permanent, és a dir, a la desembocadura del torrent. Aquí veieu la desembocadura i vam haver de fer un tancat extra perquè hi havia molta activitat en els corriols pollets en aquesta zona i era una zona susceptible. I aquí, perquè pugueu veure amb el que ens trobem, no? Aquesta ombra que veieu tots és la tanca, és a dir, la cinta plàstica d'un tancat, i en molts potser us costa veure-ho, però si us ho assenyalo segur que ho veieu, aquí hi ha 2 ous, aquí hi ha un niu. Aleshores, com podeu veure, està molt pròxim a aquest tancat i aleshores, per casos com aquest, hem de fer una ampliació del tancat. És a dir, ara tiraríem uns metres enrere tot el tancat, intentant molestar al mínim al mascle o la femella que poden estar a l'entorn i que puguin continuar la cova tranquils. Segurament aquest niu, que és de 2 ous, li faltaria un tercer, que segurament el posaria el dia següent. No ho sabem perquè ja ens hem allunyat i hem deixat el tancat més enrere. I aquí podeu veure també una foto del dia que es va fer una jornada de divulgació amb la xarxa de col·laboració ciutadana que després el company us explicarà una mica més el que fan. I ja per acabar, perquè us situeu en el plànol, us he marcat aquí les àrees de què estem parlant. La línia vermella és la que us ha explicat la Gemma, que porta anys ja en la zona renaturalitzada del torrent de Sant Joan. Les línies blaves fosques són els tancats que vam fer inicialment, que ja eren força grossos, ja he dit, del voltant de 200 metres cada un de diàmetre, de perímetre.
però a més tenim les ampliacions aquestes que han estat cap a baix, quasi totes cap al sud, que ho podeu veure amb el blau més clar, i també la del torrent que us he ensenyat la foto. I els punts verds són els cartells que s'han ficat en els accessos, que són 6. Arriba fins i tot aquí sota, a l'entrada de la Daurada, també hi ha un cartell d'aquests. I sí que és cert que queda algun accés que poder no en té, però bé, n'hi ha força, són aquests 6 ara. I bé, fins aquí la part de Sitges, amb el que ens hem trobat aquest any, i fent un petit repàs als anteriors anys. Us animem a tots a fer servir el hashtag aquest, biodiversitatbng, que ja comencem a tenir fotos a l'Instagram i moltes tenen a veure amb el Corriol. I per qualsevol cosa teniu aquí les vies de contacte. També us animem a que visiteu la plana de Ciutat Verda de l'Ajuntament de Vilanova, perquè anem actualitzant molta informació sobre el Corriol o sobre altres temes de rewilding, com per exemple seria el falcó peregrí, que també seria interessant un dia parlar-ne. Molt bé, gràcies. Molt bé. Em sentiu? Sí, no? Vale, gràcies, Manel i Gemma, per explicar-nos l'experiència del Corriol a Vilanova i la Geltrú i totes les actuacions que s'han anat fent aquests dies, que Déu-n'hi-do la feina que s'ha fet. Abans m'heu de disculpar perquè la intenció i el programa era començar pel sud i acabar pel nord del litoral del Garraf i m'he saltat Cubelles. Així que anem amb Cubelles, ens explicarà l'experiència el Marc Magem, que és del grup GPEC, que tots el coneixeu. Perdona, Teresa, perdona, que us interrompo. És que penso que per acabar de lligar una mica tot el que és Vilanova, si acabéssim també amb les altres persones implicades de Vilanova, perquè així lligarà més amb el que m'ha explicat, si us sembla. Val, doncs llavors deixem Cubelles per una miqueta més tard. Doncs passem amb el Jaume Aliaga, que és col·laborador del Servei de Medi Natural, del Medi Ambient també, i col·laborador de la xarxa de suport a la ciutadania, no? Es diu així? Doncs, a veure, el Jaume Aliaga està per aquí. Sí. Sí, hola, bona tarda. Bé, jo us explicaré una miqueta l'experiència, doncs va ser per casualitat, no? El que t'enteres de que, doncs mira, el Corriol ha fet niu a la platja, la gent veia, hi havia un grup de WhatsApp, la gent anava afegint a la gent interessada i una mica muntant tots els horaris per repartir-nos durant tot el dia que intentés cobrir tot el temps, i que hi hagués la major part del temps gent allà a la platja, informant, vigilant que no hi entressin gossos. I bé, cada vegada sonava dient el boca-orella i al final em sembla que som quasi 30 voluntaris. Després ja es va fer un full de càlcul on te podies apuntar tu les hores que podies anar bé, i amb el grup de WhatsApp també ens anem coordinant, mira, ara jo estic per aquí, ara he vist això, passem fotos, vull dir, veiem els ocells, que estiguin... Mira, avui he vist els 8 i ja veus que tots els ocells estan bé, llavors et dona molta alegria de que no se n'ha perdut cap. I bàsicament és això. Nosaltres informem que som voluntaris, que hi ha aquesta xarxa que estem intentant protegir l'ocell i com hi ha de tot, el 90% de la gent ho entén, molts no ho sabien, la majoria de gent s'aparta o lliga el gos o se l'emporta més lluny o el treu de la platja, i jo crec que bàsicament hi ha molta gent que és de desconeixement. S'apropa molt a lo que és encara que estigui senyalitzat, s'apropa molt a les cordes, els ocells, encara que hi hagi el tancat, sobren del seu espai a buscar menjar i això, i llavors jo crec que és important això, sobretot donar informació i ampliar el màxim possible els tancats que hi ha actualment, perquè veritablement
són llocs on ara actualment hi ha aquests joncs que punxen bastant, llavors són espais que tampoc es pot disfrutar massa. Abans, potser fa 3 anys enrere, sí que tot era, per dir-ho d'alguna manera, gespa, però ara veritablement hi ha molts jocs d'aquests que punxen i tampoc té massa sentit tenir un espai obert que la gent no el pot disfrutar ni pot sentar, llavors estaria potser una miqueta bé això, ampliar una miqueta perquè els ocells poguessin tenir una mica més d'espai. I ha sigut molt xulo perquè hi havia molta gent que desconeixia temes d'aquests ocells, mica en mica ens hem anat engrescant tots, ara hem fet aquestes 3 jornades en què els naturalistes han explicat una mica els seus coneixements, els tipus d'ocells que hi ha, que ens van comentar que en aquest petit espai havien detectat més de 100 classes diferents d'ocells i són coses que queda esperat que en un espai tan petit i tan a prop de la ciutat hi puguin haver tanta varietat d'ocells. Jo crec que és important això, entre l'Ajuntament, nosaltres, els forestals, intentar anar conscienciant mica en mica, donar informació i la gent, el 90% la gent ho sap i després et pregunta, després es veu que el dia següent tornen a venir i porten 2 persones més i els ensenyen els corriols, vull dir, és una cosa molt maca. Jo crec que ja està. Si teniu algun dubte o alguna cosa, deixem pas amb els altres. Molt bé, Jaume, gràcies. Per completar el tema de Vilanova, tenim l'agrupació per la protecció del medi ambient, l'APMA, i l'agrupació de veïns del barri de Ribes-Roges, el Jaume Mercè i la Marta Serra. No sé si estan aquí. Marta Serra, perdó. Jaume Mercè. Hola. No sé si se'm sent bé. Se'm sent bé? Ah, sí, sí. Bé, jo primer de tot haig d'agrair que se m'hagi convidat a la nostra associació, l'APMA, i en nom d'ells us vull agrair-ho. I també, abans que se m'oblidi, volia també donar l'agraïment a tots aquells voluntaris i voluntàries que van respondre ràpidament a la crida que vam fer nosaltres. Aquesta crida la vam fer junt amb l'associació de Ribes-Roges, APMA i Ribes-Roges, i es van apuntar una sèrie, vam canalitzar al principi la gent que s'anava apuntant i com que ens vam posar en contacte ràpidament amb el Servei de Medi Ambient, vam ràpidament canalitzar també tota la voluntarietat que hi havia des del Medi Ambient es pogués donar les instruccions pertinents perquè, esclar, s'havien de tenir una sèrie de condicions i per tant, a partir d'aleshores nosaltres vam fer la crida inicial i després es va continuar. Llavors, en aquest sentit, la nostra associació, volíem explicar una mica també alguna referència històrica, que la Gemma ja ho ha explicat una mica, la presència del corriol va començar una mica també aquesta alerta que nosaltres també vam donar, i no només això, sinó que va ser una petició que ja fèiem que es renaturalitzés la desembocadura, que es deixés una mica créixer les herbes que allà sortien potencialment, i per tant jo crec que a partir d'aquí i també de l'aigua que es va tirar, aigua potable, i que semblava que va donar unes condicions favorables a que el corriol s'hi trobés bé. I no només això, sinó també la condició on està situat, el fet que estigui molt al costat d'una zona verda, segurament, i molt a prop ja també d'un corredor biològic que podria ser inclús l'Ordoll i el propi Ribes-Roges, no? I per tant, gràcies a això ja vam tenir aquí el corriol des de fa ja alguns anys. Però també seria injust no parlar d'un dels pioners ornitòleg que va anar seguint aquest tema i que als anys 50, per exemple, aquest ocell només es trobava en alguna zona relictual a Comarruga, i ara ja el tenim a tota la costa, no només del Garraf, sinó del Baix Penedès, també fins a arribar a Tarragona. Aquest ornitòleg era Pere Mestre i Reventós, nascut a Ribes, i ell ha deixat també alguns estudis que es poden fer servir per tenir constància i fer el seguiment ornitològic d'aquesta espècie i d'altres. I
també parlant amb voluntaris i voluntàries, doncs, em van demanar també que si pogués aportar alguna cosa, doncs no només hi ha el corriol com a espècie protegida, el corriol cama negra i el petit i l'altre, sinó que al port tenim des de fa molts anys ja una altra espècie protegida que també hauria de tenir una mica d'atenció, que és la gavina corsa. I aleshores, jo deixo anar això perquè m'ho han demanat i penso que també seria un altre objectiu d'intentar fer algun estudi o intentar tenir-ho com un concepte important de la presència de la gavina corsa. I finalment també jo volia també demanar una mica que aquest temps de confinament que hem rebut una mica una notícia de la natura que es volia, diguéssim, imposar davant d'una sèrie de coses que els humans posem els límits. I en aquest cas també vull dir que des de Medi Ambient m'agradaria que aquesta ànsia de protegir del corriol també es pugui extendre en altres llocs i en altres circumstàncies, perquè últimament hem tingut alguna mala notícia, diguéssim, per exemple, en el bosquet de Bajamar, on es van tallar una sèrie de pins en època de nidificació i que no vam tenir cap mena d'informació prèvia del que s'anava a fer. I a partir d'aquí jo valoro molt i agraïm tot aquest esforç que es fa de cara al corriol cama negra, però també m'agradaria que això es fes més extensiu a totes les espècies d'ocells i altres espècies animals que puguin viure en els espais urbans, perquè no hem d'oblidar que la platja no és un espai naturalitzat, però també és un espai urbà, és una platja que ha nascut una mica gràcies al fet que s'hagués construït el port i per això s'ha fet tan ample. I, en aquest sentit, res més. Donar les gràcies a la gent que ha fet possible tot això. Molt bé, Jaume, moltes gràcies. Ara sí que potser anem amb Cubelles, no? No sé si està per aquí la Marta Serra. Bé, jo vaig traspassar la informació i la invitació a l'associació de Riba-roges, però jo tenia entès que s'havien posat en contacte, que em sembla van dir que no podien participar-hi. D'acord. Però no sé les raons. Molt bé. Vale, doncs entrem amb el Marc Magem de GPEC. GPEC és el grup d'estudis i protecció dels ecosistemes catalans, ecologistes de Catalunya. Hola, Marc. Hola, bona tarda a tots. Com esteu? Us comento una mica Cubelles, anem ràpid perquè si no ens allargarem tots massa. Cubelles tot va començar perquè des de GPEC teníem el projecte de seguiment del corriol, enguany. Estàvem en conveni amb Cunit i Calafell i el resultat del seguiment a Cunit, que comparteix platja fronterera de les Gavines amb Cubelles, fent el seguiment del corriol, vam identificar, gràcies també a la col·laboració de voluntaris i ornitòlegs aficionats, de 2 nius, 2 postes a la platja a la banda de Cubelles, amb la qual vam fer inicialment una intervenció sense conveni amb Cubelles, però per proximitat, que eren les parelles amb les que es movien entre les 2 platges, vam posar el gabió de protecció. Al poc temps vam parlar amb l'Ajuntament de Cubelles i ens van demanar que féssim extensiu el seguiment a les seves platges. A Cubelles tenim 2 nius, a la platja de les Gavines, va aparèixer un altre niu a la platja de la Mota, amb 3 pollets que van ser depredats per gats. Correlativament, cada nit va desaparèixer un pollet, malauradament. A les Gavines, els primers nius van ser depredats també els pollets, sospitem per gats, perquè es van desplaçar per pressió de la gent passejant i gossos a la banda de Cunit i allà van acabar desapareixent. I el segon niu, que tenia 3 pollets, un pollet va ser depredat directament en directe per una garsa en el moment de néixer i els altres 2 van sobreviure. Són els que avui en dia estan vius al torrent d'en Pedro, que comparteixen els 2 municipis i estan a punt de volar. Tot i això, també va aparèixer posteriorment un poll molt crescut a la banda del búnquer, a prop del Fos. I
tenim constància d'una parella a l'esmocadura al fos, però no hem vist polls, sospitem que hi ha una pressió molt forta de gats i gavines i que això pot afectar també. Bé, el conjunt, el resum és el Covid ens ha donat l'oportunitat de veure realment com funciona la natura sense la nostra presència. El Corriol Cabanegra té la mala sort que està en un entorn molt humanitzat i jo crec que podem treure unes lliçons molt interessants enguany i que hem traspassat a diferents regidors de medi ambient i tècnics de medi ambient d'aquests municipis, d'actuacions per establir una relació humana-ocell, en aquest cas Corriol, en la qual tots puguin conviure. Jo crec que és relativament fàcil, que només és qüestió de que s'impliquin una mica els ajuntaments, a nivell de normativa municipal, faci unes petites correccions dels usos de les platges i realment tot és factible. I, això farem aquí recull d'informació i l'exposarem al final de la temporada a lo que és els respectius ajuntaments per mirar de cara a l'any que ve que tingui cabuda l'ocell sense haver-hi un Covid, un confinament. Recolzo tot el que han comentat els companys en tots els aspectes, problemàtiques, coses que passen, observacions, les gràcies, mil gràcies als voluntaris i ornitòlegs aficionats que han participat i que estan participant a dia d'avui. I, si voleu us comento Sitges, un resum, no sé, voleu parlar de Sitges un moment? Aviam, tenim ara la següent intervenció del Jesús Coines, que és de l'agrupació de Biodiversitat Sitges, que és un grup molt actiu, però vaja, que si vols afegir alguna cosa... Explico Sitges. Sitges també va passar igual que Cubelles una mica, va aparèixer un niu de Corriol Petit, en aquest cas Corriol Petit, ens van avisar i, com estàvem en confinament, no podien com actuar i nosaltres teníem uns permisos i vam actuar fent gavió de protecció i el tancament de pal·licorda de seguretat. Amb la qual cosa, com no sabíem quin dia havíem posat els ous, sinó que va aparèixer el niu i ens van avisar, la sort va ser que a la setmana van néixer els pollets, 4 pollets de Corriol Petit, que a dia d'avui es va fer una ampliació del tancament d'alimentació, es va triplicar el seu espai i gràcies a que la tècnica de la Generalitat va recomanar-ho i l'Ajuntament de Sitges va venir i va aparèixer un segon niu. Aquest primer niu estan a punt de volar, ja els 4 polls estan perfectament, estan a punt de volar, ja fan petits vols. I el segon niu va ser depredat, no depredat directament, però sí que un gos es va tensar dins del gavió de protecció, va forçar el gavió de protecció i va accedir als ous. Va provocar el trencament de 2 ous i els altres 2 abandonats per la parella. Això és el que tenim a Sitges. Perdó, que no em sentia. Gràcies, Marc. I ara li toca al Jesús Coines, de Biodiversitat Sitges, explicar-nos també la feina que estan fent allà. Hola, bona tarda. Se m'escolta? Se m'escolta? Sí. Primer de tot, m'agradaria fer un agraïment per poder participar com a Biodiversitat Sitges. I seré molt breu realment. I gràcies també al membre del GPEC perquè ja ens ha pogut introduir en aquest cas en la situació que s'ha viscut a Sitges. El context va ser que es van posar en contacte amb nosaltres els serveis de la casa de l'Ajuntament de Sitges, de Medi Ambient, i també el regidor. I ens van explicar que hi havia aquest niu de Corriol Petit a la platja de les Botigues de Sitges. Ens van explicar que per part de GPEC havien tingut una proposta, havien presentat una proposta sobre fer el tancament i el seguiment del niu i com nosaltres som participants i actors del Consell de Medi Ambient, vam veure oportú dirigir-se cap a nosaltres, cap a Biodiversitat Sitges i també amb els companys i companyes de l'APMA per fer aquesta valoració. Nosaltres vam dir corrents que sí, que era una bona proposta, que tiressin endavant i que es prenguessin les mesures oportunes i que estaven contemplades en la mateixa. I així va ser la realitat, i així es va fer. El que vam fer per part nostra, la nostra associació, ens vam posar també en contacte un altre cop amb els membres i les membres de l'APMA i vam acordar una mica fer un petit seguiment
a part del que feien el GPEC, que era qui tenia la iniciativa en tot moment, nosaltres vam fer un seguiment d'anar a la zona in situ i fer una mica de control d'aquests nius. També intentant, o sigui, veient l'avaluació que s'havia fet i les propostes de Vilanova i la Geltrú amb el tema de voluntariat, veure les possibilitats. El que passa és que té una casuística el terme municipal de Sitges, no? I a la zona del Port Ginesta, a part també que les fases també del confinament eren diferenciades, al Port Ginesta hi ha un petit nucli de la població de Sitges i, clar, nosaltres, tots els components de Biodiversitat Sitges som del nucli urbà de Sitges, dit, i llavors ens va costar una mica veure algú que pogués tenir aquesta curiositat i que volgués fer tasques de voluntariat per tenir una mica de control sobre els nius. Van sortir dues persones, dues dones, que van anar fent seguiments, però no amb la mateixa constància i amb les mateixes dinàmiques que s'havia fet a Vilanova, que realment és una de les tasques que crec que es mereixen tots els aplaudiments per part de la societat. Llavors, durant els dies que vam fer el seguiment, que va ser el divendres dia 8 de maig i el divendres 15, o sigui, 2 seguiments, vam veure les actuacions que havia portat a terme el GPEC amb els gavions i les zones de protecció. Vam constatar molta presència també de gossos, de persones que utilitzaven la platja i de zones de lleure i amb gossos, amb animals domèstics, i és el que també vam remetre i vam informar a l'Ajuntament de Sitges. Ara, aquests últims dies, també s'ha vist aquesta magnitud d'aquest augment de la zona protegida i que celebrem moltíssim i que també vam informar favorablement a l'Ajuntament. Els dies del seguiment nosaltres no vam veure polls, sinó que vam veure els adults, les parelles, fent les postes. No fent les postes, sinó fent la incubació dels ous. I com deia el company del GPEC, eren dos postes del corriol petit. Jo, per acabar, a part d'aquesta reflexió que el Covid ha fet que aquí a la platja de les botigues de Sitges, des de potser fa entre 5 i 4 anys que fem una mica de seguiment dels espais naturals de Sitges, no teníem constància que aquesta espècie nidifiqués a la zona. Aviam si després algú pot aportar més dades, però el confinament i una mica la reducció de la pressió de les persones a la zona litoral demostra que la natura té la capacitat de ser resilient i tornar en els seus espais que nosaltres hem tingut una pressió molt forta i la continuem tenint. Sitges també, clar, veient els colls, o sigui, Sitges, el terme municipal que comença als colls Miralpeix per la banda, diguéssim, de Tarragona fins a la zona de les botigues, de la platja de les botigues, a la zona cap a la banda de Barcelona, és un ambient que no és molt propici per tenir les postes, per exemple, del corriol Camanegre o del corriol petit. Durant aquests últims anys hem vist citacions de corriols camanegres, corriols petits i corriols grossos, però sempre en temes de migració. Els colls Miralpeix, pel seu característic, pels penya-segats que té, les costes del Garraf, no són ambients propicis per tenir aquests ocells de manera perquè s'hi nidifiquin. L'única zona que seria també una mica apta seria la desembocadura de Riera de Ribes, però com que té una pressió tan forta per part d'un turisme enorme i també dels propis veïns i veïnes, impossibiliten que hi hagi la nidificació d'aquesta espècie del corriol petit, en aquest cas. Per últim, una de les preocupacions nostres i que portem anys dient a l'Ajuntament i reivindicant és que a la zona de les platges de les botigues, a la platja de les botigues, es faci un seguiment i un tractament de protecció d'aquell espai i donar. Castelldefels es veu molt clar, amb una imatge aèria d'aquestes del Google Earth,
es pot veure com Castelldefels té una delimitació de tota la zona dunar i quan entrem al municipi de Sitges no hi ha una gestió i tractament de protecció. Portem això un parell d'anys reivindicant a l'Ajuntament que facin accions i mesures per tenir una zona preservada, no només pel corriol, sinó per tota la biodiversitat que representa, amb espècies de flora també molt amenaçades, i reivindiquem aquest tipus d'accions i que es posin sobre la taula. Per nostra és això, és també felicitar i també destacar el grup de Corriolant, del grup de WhatsApp, i que també això volia transmetre, perquè hi ha 56 membres en aquest grup i que hem estat connectats en tot, quasi diàriament, amb les novetats que se'ns informaven de les diferents postes de tota, no només de la comarca del Garraf, sinó quasi també de Tarragona i Maresme, tot això. O sigui, ha sigut també una de les accions que realment són molt favorables també per tenir-nos amb la informació al dia. I res més, per part de Biodiversitat Sitges hem fet aquestes tasques i felicitar-nos entre tots i totes d'aquesta gran feina que en un futur esperem que es vegi reflectida amb accions cap al nostre entorn i de protecció i amb aquesta voluntat per part dels ajuntaments, administracions de tot tipus i associacions i actors cap a una preservació d'uns ecosistemes molt sensibles, com són els litorals, que durant aquestes últimes dècades han tingut una pressió enorme, com comentava abans, i que veient una mica de llum, 2 mesos, veiem que es tornen a recuperar i de molt bona manera. Doncs aquí ho deixo. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies, Jesús. Ho has explicat molt bé. La veritat és que volíem fer un apunt també perquè això de, clar, el que esteu reivindicant i el que esteu demanant, que el litoral del Garraf té tanta pressió i és una pressió constant i ja fa molt de temps i s'ha de treballar molt. Llavors, tant ARMA com Biodiversitat Sitges ho han dit molt clar, que necessitem treballar molt per protegir tot el litoral. Amb l'Ajuntament de Sitges i de Vilanova i de Cubelles estem en el grup de treball de medi del litoral, del Garraf, de la Carta Europea de Turisme Sostenible, amb el Parc del Garraf. Seria molt interessant que estiguéssim també tots en aquest grup per poder participar. Ara, durant aquest confinament s'ha parat una miqueta, però es continuarà treballant. En principi, aquest grup no existia en la Carta Europea de Turisme Sostenible, però vam demanar que era molt important de cara a treballar la gestió integrada i seguint amb la línia de treball aquesta d'anella verda, blava, de buscar protecció pels colls i tot això. Llavors, continuarem treballant i almenys des del Servei de Medi Natural i Litoral us intentarem informar de tot si no podeu venir a les trobades i als grups de treball. I això. Ara obrim un torn de debat una mica. Si us sembla, qui vulgui parlar que ho demani o obrim micròfons, no sé. A veure, Vicenç, com ho fem, això? Bé, jo el que faria és provar a veure si ens entenem, si ens podem autoorganitzar i si no, si us sembla bé, jo aniria posant una mica d'ordre. Me demanaríeu paraula a través del xat i us introduiria. Però provem en viu a veure si ens en sortim. Molt bé. Doncs obrim micròfons, doncs, no? Val, doncs... Qui vulgui fer una pregunta... Jo vull parlar. Vale, doncs endavant. Val, perdoneu que m'he incorporat tard a la reunió. Primer de tot, agrair a tota la gent que heu participat en aquesta trobada i sobretot als voluntaris que tenim i a les entitats ecologistes que també heu participat. Jo volia fer un apunt que crec que és important amb el tema del corriol,
que ho hem estat fent aquesta temporada, bueno, ja venia d'abans, però aquesta temporada ho hem intensificat una mica, que és que ens estem coordinant molt o intentem amb el servei de neteja de platges, amb el tema de muntatge de les platges, l'empresa que munta les estructures de les platges, amb els xiringuitos, i una mica des de la regidoria de Medi Ambient tenim aquest contacte amb tots els actors que una mica intervenen a la platja perquè cada vegada que hi hagi d'haver una intervenció, tipus una neteja mecànica de les platges o el que sigui, doncs sobretot que nosaltres en siguem coneixedors i que els autoritzem o els donem unes pautes per evitar aquest impacte sobre les postes del Corriol. Comentar-vos que és complicat, perquè just avui estàvem parlant d'això, que tot i que nosaltres intentem fer molta feina de sensibilització a l'empresa que fa la neteja de les platges, a vegades veiem que els cotxes passen, els 4x4 passen tot ràpid i passen una mica per on volen, però crec que és molt important amb aquesta línia, treballar amb aquesta línia de marcar unes pautes bastant estrictes per les intervencions que es fan a les platges que no tenen a veure pròpiament amb el que és la protecció del Corriol. I en aquest sentit crec que està bé aquest fòrum que hem fet d'intercanvi amb altres municipis del Garraf, del Baix Penedès, del Tarragonès, que vam crear aquesta taula de municipis per la gestió sostenible del litoral, que hi ha municipis des de Sitges, diria, fins a Vandellós, si no m'equivoco, de tota aquesta franja de costa. I està molt bé perquè és aquest fòrum que tenim com político-tècnic que està creat amb aquesta visió una mica d'unificar aquests criteris d'intervenció en les platges i de gestió de les platges i una mica amb aquesta visió de les platges com a espais naturals cada cop més, perquè en molts municipis de la costa, Sitges és un exemple claríssim, les platges és un actiu imprescindible pel turisme, i potser no es veuen tant com uns espais naturals, però que crec que és obvi que són espais que sobretot són espais naturals, que tenen aquesta unitat geogràfica i que el que nosaltres fem en una platja d'aquí té impacte sobre platges d'altres municipis o espais d'altres municipis. Jo només volia fer aquest apunt que és important que totes les coses que passen a la platja una mica hi hagi aquesta comunicació amb Medi Ambient, amb les entitats, amb els voluntaris, per reduir al mínim, diguéssim, aquest impacte sobre el Corriol. I ja està. La meva aportació una mica. Moltes gràcies, Marta. Ella és la Marta Jofre, la regidora de Medi Ambient de la ciutat de Vilanova. Sí, perdoneu. Gràcies. Vol algú afegir alguna cosa? Digues. Hola, mira, comentar-vos. El tema dels municipis, realment són els municipis els que treballen sobre les platges i realment la solució, creiem, des de PEC i veient el que està passant, la normativa municipal d'usos de la platja és fonamental que quedi bastant ben regulat a l'ús de la platja per establir les zones a protegir o a reservar una mica pel Corriol i les zones, per exemple, de passejar els gossos i d'activitats esportives a la platja. Cunit, recentment, fa 10 dies, va fer un canvi d'usos de la normativa d'usos de la platja i va ser... Nosaltres parlant amb ells, els vam assessorar i els vam demanar una mica i la veritat és que van anar màxims i s'ha de jugar que el risc que comporta políticament, perquè el risc polític, jo entenc que el polític no només pensa en el Corriol, pensa en l'impacte de les decisions que prendrà, que tindrà sobre els votants. I realment Cunit és un exemple, si mireu la normativa que ha tret recentment d'ús de la platja, que és molt atrevida, molt atrevida. I amb això, el que deies recentment, de conscienciar, educar els serveis de neteja de platges, mitjançant, a més, un canvi de paradigma de tractament de les platges a partir d'ara. Jo crec que hem de canviar de mentalitat, de que les platges no és un camp a llaurar, sinó que per sectors hi ha sectors en què potser s'haurà de llaurar, sectors que no de tocar, sectors que s'ha de fer manualment. Però jo crec que el que tu deies, si fa un pla de gestió de platges i tots els municipis
us reuniu i ho parleu, veureu que arribareu als mateixos resultats de decisió i seria molt interessant perquè realment tots podem conviure i tots els animals i les plantes poden conviure. És una feina que teniu feixuga, però que és molt interessant que els propers anys la tiréssiu endavant. Gràcies, Marc. Em sembla que el Jesús volia dir alguna cosa. Sí, volia també amb la línia que deia el Marc, però per contestar la Marta també. I veient una mica Sitges, no? Sitges és molt complex. És un municipi que ha abocat gran part de la seva estructura i dels seus esforços amb el turisme. I fer compatible un turisme en un entorn natural com és el litoral, doncs entrem amb aquesta marea, amb aquests moviments que són realment molt complexos. Un dels exemples, i que sempre ressaltem a les reunions amb el Consell de Medi Ambient o ja en més petit comitè amb el regidor o regidora i amb els tècnics, és el canvi de paradigma de revaloritzar aquest espai, els espais. Un exemple clar va ser Cubelles, la desembocadura del riu Foix. I després va venir l'exemple del torrent de Sant Joan, d'aquí de Vilanova, de Ribarroges. I no només pel fet de defensar el corriol, sinó que aquell tancat va fer que la natura tornés a néixer amb un salicornià espectacular, amb altres també espècies de flora i avifauna que es van estar i que han anat apareguent allà, però fins i tot hi ha hagut exemplars de flamencs que s'han aturat. Això ha sigut un reclam també per un altre tipus de turisme. O sigui, ara ja parlo de manera individual, personal, però tinc col·legues i amics i això que anem a observar aus allà. I això també és una dinamització d'un turisme diferenciat. O sigui, de posar en valor aquests espais perquè tenen també un retorn. Això ho estem observant cada cop més. En una planificació molt més acurada del nostre territori, doncs no és un greuge, sinó és una inversió i a la vegada es transforma cap a activitat i cap a coneixement i que crec que és molt més saludable per tothom. Realment és el que comentaves, la complexitat de tot del litoral. Aquí a Sitges, realment, i haig de ser sincer, tenim molt poca col·laboració amb l'àrea de platges. Ens hem vist que han actuat d'una manera aquests últims anys molt directa, fent actuacions sense tenir en compte les entitats potser vinculades a la protecció i la conservació del territori i han tirat molt cap a un únic objectiu que és assistir i donar resposta a unes necessitats que sobretot són econòmiques per part de diferents sectors que sobreviuen a la vila. Llavors, el que nosaltres intentem des de fa mesos és arribar a un equilibri i arribar i aixecar la mà i dir també som nosaltres qui fem demandes i que hem de considerar-les com una mica el concepte aquest de l'equilibri i l'harmonia. Doncs, Sitges té moltes platges, té un litoral molt extens, doncs per què no es fa en uns sectors unes platges naturals amb uns usos molt més restrictius i molt més amb el sentit de protecció i de conservació de l'entorn? Això potser són dinàmiques que es transformen després cap a un turisme diferenciat i el que es diu el concepte aquest de turisme de qualitat i que respecti la natura. Llavors estem en aquestes per part nostra i també de la mà de tots els actors que conformem el Consell de Medi Ambient, o si no, de la majoria. I aquí ens trobem amb la complexitat del problema, però sense dubtar de la transformació i dels beneficis que pot aportar una millor gestió. Gràcies, Jesús. La Gemma? Molt bé. Jo ara volia comentar algun aspecte, una mica de barreja, una mica més tècnics, una mica més de reflexió. Nosaltres a Vilanova no hem ficat, Marc, de moment, cap avió
En vam ficar fa uns anys enrere i no ens va donar bon resultat. Ho dic perquè amb tot el tema aquest de la preservació del corriol i potser en una propera sessió podríem emplaçar, jo crec que hi ha molts aspectes també a tenir en compte de com fer-ho tècnicament, com fer-ho biològicament per afavorir l'ocell. Jo de vegades aquí també agraeixo també molt tota la xarxa de col·laboració ciutadana amb el Jaume, amb gent que veig per aquí, les Núries, la Eva, molta gent que hi ha també col·laborant, perquè el que jo dic és que, a veure, són aus salvatges, no? Jo crec que al final aquest és un tema que el vull remarcar perquè són aus que tenim molt properes amb nuclis de població i de vegades la mateixa gent o els mateixos naturalistes o amb la gent mateixa que estem treballant en el medi natural, no tothom, però hi ha aquella idea de parc temàtic, no? Ho deixo anar. És a dir, és important, igual que va passar amb el foix a Cubelles, que als ocells se'ls ha de donar el seu espai i també de vegades al contrari, és a dir, els ocells també s'adapten a nosaltres en circumstàncies que potser són impensables, no? Abans ho ha dit el Jaume, és que surten del tancat. No, clar, perquè és que surten del tancat, o sigui, els ocells es mouen per tot arreu i en aquest sentit vull dir que la protecció de fauna amb espais tan antropitzats hem de tenir en compte els comportaments dels ocells de forma natural i els comportaments dels humans sobre aquests ocells. I amb això també dic que per nosaltres a Vilanova és molt important aquestes petites apreciacions que són molt importants de la gent que està fent les observacions directes, com aquests col·laboradors, perquè vas tenint inputs de les percepcions que té la gent sobre el tema. Jo recordo una anècdota no fa gaire que deia és que han entrat una família i han estat perseguint el pollet, com si fos un pollet de granja. I clar, a mi em va sobtar molt, perquè clar, mai a la meva vida pensaria que una conducta així podria ser i és, clar, i després reflexiones i llavors quan tu et fiques al cap de la persona que està, digue-li tu, infringint, i per què ho està fent? Un, per desconeixement, dos, de vegades perquè passen de tot, amb el tema dels gossos o per les entrades, un altre tot el tema dels drets, que jo també ho deixo anar aquí, tot el tema de la percepció ciutadana, és a dir, qui té un gos té dret a passejar el gos, evidentment, hi ha també una protecció, però com ho fem, això? O sigui, a part d'aquesta protecció més dels gavions, si posem estaques, si no, com ho fem, cordonem o no cordonem, doncs tota aquesta part tècnica i una part molt important de la ciutadania, que també la deixo aquí, i aquí entraríem amb tot aquest tema del treball transversal, doncs la gent que estarà amb els xiringuitos, no ho sé, ho deixo obert i acabaria només amb un incís que també penso que és important com a dada. L'altre dia amb el Vittorio Pedrocchi, que és el ornitòleg expert, doctor en biologia, que és col·laborador aquí a la comarca i a nosaltres especialment, ell sap molt d'ocells a Vilanova i a tot arreu, diu que clar, a Catalunya n'hi ha 450 d'espècies, a Vilanova ja en trobem 250 i d'aquestes 115 ja estan només en torrent de Sant Joan, I realment és espectacular que un terç d'una quarta part dels ocells que trobes a Catalunya es trobin en un lloc tan petit i tan reduït i que a sobre ha sigut un espai renaturalitzat. I amb això molt d'acord amb el Jesús, amb aquesta idea que especialment els espais litorals són espais molt agraïts de retorn ràpid de la naturalització, cosa que potser en un bosc de pi madur del Pirineu no ho veuries en 20 anys o 25 anys o no sé en quin retorn. Llavors aquí hi ha el repte d'aquestes actuacions de vegades ràpides o de petit format perquè realment el retorn és bastant alt. Jo feia aquests apunts i penso que tot el tema de percepció ciutadana és també molt important, que l'anem treballant i que per petits inputs que hi hagin, jo crec que ens ajuden molt amb els que estem de gestors a poder anar intervenint amb els recursos que tenim i les capacitats i tot plegat, però són informacions supervàlides i molt, molt interessants. I amb això... Sí, Jaume, digues. Sí, jo volia intervenir dient que sí que cal completar una mica la gestió de protecció amb una gestió de pedagogia, donant a conèixer no només el corriol camanegre, sinó tots els altres ocells, l'espai i també intentar explicar com s'ha de presenciar, com s'ha d'observar els ocells, de quina manera, el respecte i tot això. Això és una cosa que tenim pendent, pels propers anys jo crec que s'anirà fent i per ja de cara a l'any que ve crec que sí que es podria millorar amb algun aspecte de coordinació, com es parlava abans, que és que
jo he vist que la gent que ha estat allà de voluntari, doncs que ha tingut el problema pitjor ha sigut la presència de gossos deslligats, no? I davant que hi havia una prohibició expressa i ben explicada de que no s'havien d'entrar els gossos a la platja, clar, han hagut de lluitar, de vegades explicant-ho, la gent ho entenia i feia cas, però sempre hi ha hagut aquelles persones que han anat tornant-hi. Aleshores, jo crec que no hi ha hagut coordinació, aquí a Vilanova almenys, amb la policia municipal, que han fet molt l'orni amb aquest tema. I penso que això ha estat una descoordinació en aquest tema. Això em penso que caldria potser explicar-ho perquè els voluntaris, jo he parlat amb ells i, de veritat, en alguns casos, no calia parlar. Es veia perfectament que això era un problema bastant gros que hi havia. Gràcies, Jaume. La Gemma vol contestar amb això? Mira, Jaume, jo vull fer la torna amb el que ens expliques. A veure, nosaltres, si precisament fem aquesta sessió, nosaltres quan hem vist reincidents hem fet avís policial. I la policia ha vingut o no ha vingut. I per què no ha vingut? I això també ho vull recalcar. Nosaltres estem en Covid, estem en estat d'alarma. Els temes policials realment estan ara mateix, sembla que no, perquè només portem una setmana i mitja en fase 2 aquí a Vilanova i sembla que ja ens hem oblidat, però jo estava comptant les setmanes, portem 5 setmanes des que hem obert les platges de Vilanova i les 3 primeres setmanes la cosa era molt complicada en general i sí que estan fent els avisos. És a dir, nosaltres com a Medi Ambient passem els avisos a la policia i la policia dins de les seves recursos fan la presència a platja. I aquí també faig una crida als agents rurals, que nosaltres també hem demanat que els agents rurals, si veuen incidència, emetin com a autoritat de la policia local per el que seria l'ordenança, però també els agents rurals com a responsables de tot el que és la fauna salvatge, ells poden també emetre sancions. Estic molt d'acord amb tu que són importants les sancions, però no estic d'acord amb tu amb el que has dit que no tenim coordinació interna de la policia, perquè sí que hi és una altra cosa que els efectius emetin sancions, que seria un altre punt. O que els efectius puguin baixar la sorra a fer sancions quan ara mateix, en estat d'alerta, hi ha hagut moltes necessitats a la ciutat. Volia fer aquest apunt al respecte, que quedés aclarit i en tot cas amb els col·laboradors hem fet. També comento que els col·laboradors de la xarxa de suport estan dins del que és l'estat d'alarma. En el moment que s'aixequi l'estat d'alarma, aquesta xarxa segurament no té un sentit més enllà de l'emergència climàtica, perdoneu, l'emergència sanitària, i en tot cas sí que s'estan intentant començar a treballar altres alternatives per poder seguir fent una gestió al màxim de complir-te dins dels recursos disponibles. Gràcies, Gemma. Tranquil·la que l'emergència climàtica segueix estant. Algú vol afegir alguna cosa més? Sí, jo voldria dir, el tema de les policies locals, jo crec que cal una mica de concentració i nosaltres parlàvem amb policies locals que faltava una mica de resposta per part seva. El que ens deien també és que ells a nivell de normativa municipal no veien clar o hi havia normes contraposades, amb la qual cosa, com no ho tenien gaire clar, preferien no intervenir per no tenir després problemes amb els seus superiors. O sigui que el tema de gossos, per exemple, en aquest cas, seria molt important que a nivell municipal l'ordenança municipal quedés molt clara, perquè així la policia també li és més senzill actuar. Això per una banda. Després, el tema voluntaris, fonamental. Ha estat fonamental. L'exemple que la feia és que van aparèixer els nius, vam dir 30 anys que no apareixien ni a Calafell, parlant amb gent i ornitòlegs que portaven molt de temps, calculaven que entre 40 i 42 anys que no havia corregut el Cama Negra a Calafell. Enguany van aparèixer, gràcies als voluntaris que van estar vigilant de 8 del matí a 9 del vespre pràcticament, han tirat endavant. És veritat que s'ha implicat molt a l'Ajuntament de Calafell, tenim un regidor que és ecologista, i llavors ara hi ha treballadors de les brigades, diferents brigades, que estan fent de guarderia. Però si no, s'hauria de... Jo crec que el voluntariat està molt bé fins a cert punt, però hem de pensar de cara a propers anys a gent contractada.
contractada, que sigui tan vigilant com capaç de conscienciar i educar mediambientalment, no? Explicar una mica el tema de la història del corriol Cama Negra. Perquè, si no, l'exemple és que la FEI ens està anant molt bé, Cunit ens està anant fatal. Però fatal és que, de moment, hi ha 3 polls i de miracle, de 4 postes, no? Bé, era un detall. Molt bé, gràcies, Marc. Hi ha més paraules? La Bàrbara Pérez. Gràcies. Una coseta només. Jo soc del Vendrell, amb la Núria Rovira. Hi ha la regidora de Medi Ambient i jo soc la de Platges. Nosaltres el que trobem al Vendrell, sobretot, que m'alegra que vosaltres a Vilanova tingueu aquesta col·laboració ciutadana, per nosaltres, sincerament, és impossible gairebé, i els veïns són els primers que es queixen de que tinguem tancat el corriol, igualment quan no poden anar a la platja, o del tractament més natural de la platja. Jo penso que el problema no només amb el corriol, sinó amb tot, si volem recuperar el nostre litoral, és conscienciar a la gent, veïns, visitants, residents, de que les platges són un espai natural i que no hem de fer una piscina amb sorra, no? Això és molt difícil. A més, nosaltres, jo sempre ho dic, i la Marta ho sap també, que som molt afortunats perquè tenim 7 quilòmetres de platges. Els temporals no ens han fet molt d'any, no? S'han recuperat sorra, el glòria i totes aquestes coses. I, aún així, la gent no se n'adona de la sort que tenim, no? No només com a medi natural, sinó com a medi que protegeix de la invasió marina. I tenim molt de problema perquè la gent no entén per què ara no passa tant el tractor, igualment que no podien anar a la platja, no entén per què ara aquests dies, no sé si a Vilanova també heu tingut canyes i arbres i tot això, bueno, d'aquí fa 2 setmanes enrere va començar a sortir no sé d'on, arbres, troncs, canyes, i la gent no ho entén i tenim moltes queixes, i és feina que s'ha de fer manual a poc a poc, i jo penso que fins ara la idea de la platja com un espai natural o un espai urbà era la idea que tenien, no passa res, no s'ha de criticar, era el pensament que tenien, i ara, com deia abans la Marta, amb el pacte de Comarruga i la taula de municipis, hem coincidit gent que pensa com que és un espai natural que està al nostre servei i nosaltres al servei d'aquest espai, no? Que abans donava la sensació que no només n'hi havia un camí, no? O sigui, la platja és per nosaltres i hem de fer el que volem. I ara s'ha de canviar aquesta mentalitat, no només a nivell polític, jo penso que no és només una qüestió política, sinó molt ciutadana, de conscienciació, i que costarà, però que nosaltres estem per això, no? Per fer canviar aquest pensament i per recuperar l'espai litoral, per la conservació de fauna, d'aus, de natura, i també perquè la gent pugui gaudir d'espais naturals i sants. I ja està, una mica la reflexió. Doncs molt bona reflexió, Bàrbara. Gràcies per explicar-nos l'experiència també del Vendrell i les problemàtiques que hi ha per allà. Alguna intervenció més? No? Sí? Jesús? Perdoneu, però seré molt breu. Aviam si algú té una resposta o ens pot una mica orientar sobre aquesta pregunta que a la meva intervenció m'he deixat. I és, ara ja en 2 setmanes que serà Sant Joan, com pot afectar tota aquesta fauna, tota aquesta flora que durant el confinament s'ha pogut desenvolupar d'una manera molt més activa, com la festivitat de Sant Joan pot impactar a totes aquestes espècies. Aquí ho llenço perquè entenc que a la platja de les botigues de Sitges, tot i el que he reivindicat, que no hi havia tancat ni perímetre de seguretat des de fa molts anys, clar, quin tractament s'hi farà? No sé si algú té una resposta o... Mira, no, el responc. Justament, no sé si has anat a les botigues de Sitges últimament. A petició de l'Ajuntament de Sitges i del Departament de Biodiversitat de la Generalitat, estem habilitant un tancament gran. Vull dir que el perímetre fa
50 metres d'ample per 100 i pico de llarg, enganxat a Proginesta, i com a zona de refugi, és un tancament de refugi pels corriols. En previsió de que comencen els xiringuitos, l'arribada massiva de gent, hem fet el tancament aquest. Demà l'acabem, perquè ens van faltar una hora de feina, i demà l'acabem. I, bueno, jo crec que aquests tancaments de palicorda, que són bastant grans, són la part positiva d'una pressió humana excessiva en un moment puntual o del dia. Es poden refugiar, els ocells troben allà prou tranquil·litat. I l'opció de moment que hem trobat és aquesta, que són tancaments provisionals, perquè no els tenim com a definitius, però són àrees una mica de cert tamany on el bitxo, davant de la pressió humana, es pot establir allà una mica més tranquil. De moment hi ha això. Sí, Manel, digues. Sí, que nosaltres a Vilanova, en la línia del que diu el Marc, tenim uns tancats que són molt amplis, tant provisionals com el permanent, que sempre és un espai on segurament el corriol pot descansar molt més en l'espai de la desembocadura, que allà sí que si hi ha risc d'incivisme i de gent que salti els tancats, en aquell espai és menor. I com a curiositat, l'any passat, dels 2 tancats que van fer permanents, tots 2 van ser abans de Sant Joan i un va ser just divendres abans de Sant Joan. O sigui, era una posta que estava en actiu just per Sant Joan. Vam tenir molt poc temps per actuar, vam fer un tancat molt petit, que no té res a veure amb els que hem fet aquest any, amb tanques de la brigada, perquè era el recurs que teníem, no teníem pal en aquella ocasió, i realment les nostres expectatives eren molt baixes. Creiem que podia ser acte de vandalisme i casualment aquesta posta va tirar endavant, van néixer els pollets, van fer tot el seguiment i va anar molt bé. I era en una zona més, era a la passera de la Pacifae, o sigui, era una mala zona. Confiem que aquest any, amb els tancats tan amplis i que sempre tenen aquest espai de descans del torrent, no hi hagi afectacions, o sigui, mínimes. Gràcies, Manel. Doncs anirem acabant. Si teniu alguna... La Marta... Sí, em sembla que el Jaume també volia dir alguna cosa, ara he vist un missatge. Sí, respecte al tema aquest de Sant Joan, de fet jo ja estic patint per quan es pugui banyar la gent a la platja, que aquí a Vilanova de moment encara, sabeu que ja estem en fase 2, però de moment no permetem el bany perquè no teníem el servei de socorrisme i tampoc altres serveis, per tant hem tingut com una treva una mica més llarga fins que la gent comenci a anar més en massa a la platja. Tampoc fins ara no podia venir gent de masses llocs, estàvem aquí una mica aïllats en una fase 1 i 2, ara ja pot venir gent de fora i llavors fa patir una mica el fet aquest que es tornin a massificar les platges d'aquesta manera, però bueno, sobretot pel tema de Sant Joan us volia comentar que és un tema que encara estem parlant perquè amb totes aquestes mesures del Covid, del distanciament i del tema de l'aforament de les platges i tot plegat, ho hem comentat amb altres municipis d'aquesta taula de gestió del litoral i veiem molt complicat poder garantir, poder evitar la massificació si les platges estan obertes i ens estem plantejant, ho hem d'acabar de decidir, però ens estem plantejant de tancar els accessos a la platja el dia de Sant Joan. És una cosa que estem valorant perquè també és difícil de portar a la pràctica, però que ho estem valorant perquè realment nosaltres amb la llargada i la superfície de platges que tenim és com pràcticament impossible controlar, diguéssim, tots els grups de persones que estiguin a les platges i tot aquest tema del distanciament i tot plegat, i com que és un dia que ja és propens a massificar la platja, doncs ens estem plantejant això. Però encara no ho hem acabat de decidir, però dèiem que tindria sentit si fos una mesura que no fos només nosaltres, no? No tindria massa sentit que fos un municipi que ho fes i els altres no, perquè la gent se'n podria anar al municipi al costat i potser encara seria pitjor, però que fos una cosa consensuada estaria bé, que fos que diversos municipis ho fessin. La Bàrbara vol dir alguna cosa. Sí, Bàrbara. Gràcies.
De fet, té raó la Marta, no? Perquè ja no només per Sant Joan, sinó ara, com que n'hi havia municipis veïns que no es podien banyar i nosaltres sí, doncs una senyora, com que no es podia banyar, va venir al nostre municipi, la pobreta va tenir un ensurt i se la van trobar al costat del muret ja fa 2 setmanes. Llavors, qualsevol prohibició o no prohibició perjudica el del costat, no? I sí que, com diu la Marta, nosaltres tancar la platja és impossible. No és que sigui o no sigui. Tenim 50 no sé quantes entrades, més o menys, 7 quilòmetres, és molt difícil. El que sí que farem, direm, com sempre, que tothom, que no ho sap la gent, però és així, no es poden fer fogueres, no es poden fer revetlles, no es pot fer... Per Sant Joan no es poden fer coses a les platges, el que passa és que la gent ho fa. Farem un reforç, sí que direm que no vagi la gent a la platja, però, clar, tancar és molt difícil. I el que fa por ja no és els veïns, els residents del nostre municipi, sinó, com diu la Marta, que com que ja n'hi haurà més mobilitat, nosaltres som de moltes segones residències i ara que tenim tot prou controlat, no només per la platja, sinó per altres qüestions, doncs això pot ser catastròfic. La veritat és que ens fa molta por i no només per platja i per aquestes coses, sinó per altres qüestions, no? Que vosaltres sou un municipi una mica més gran, no? Nosaltres som 39.000, però n'hi ha molta diferència entre els que viuen al poble i els que viuen a les platges. I si deixen que tothom surti de casa de Barcelona, el principal que tenim de segona residència, això pot ser molt caòtic, no? Ja ha estat els altres caps de setmana que la gent dijous a la nit, divendres a la nit, venia per arribar i un edifici que vivia jo sola o jo i la veïna, venien 4 veïns, llavors estava prohibit, no sé què passarà per Sant Joan. Nosaltres estem prou preocupats i dijous farem una reunió amb Protecció Civil i amb la policia, perquè sí, la veritat és que fa una mica de por. I a banda de Sant Joan, una reflexió una mica més a llarg termini, aquest any hem tingut sort perquè tothom estava tancat a casa i ha proliferat el corriol, però i l'any que ve què? No? Ara tindrem sort, però i d'aquí a un estiu, què passarà? No? Ja està. La gent pot anar a la platja, poden córrer amb els gossos, aunque no es pot, però com que no han d'estar a casa, doncs passarà com altres vegades, que no serveix de res la conservació. Però estem darrere lluitant. Gràcies, Bàrbara. Jaume, m'ho volies afegir? Sí, gràcies. Mira, jo volia afegir també una reflexió, aprofitant el títol més ample de l'època de confinament, el que ha passat durant aquest temps, que és que la natura s'ha vist molt alliberada, però que, en canvi, les entitats, per exemple, que participem en tot això, ens hem vist una mica difícils de trobar-nos, de parlar entre nosaltres, de prendre decisions, fins i tot de fer aportacions, participar i fins i tot protestar. I en aquest sentit, doncs, ja que és el Consell Comarcal del Garraf que sembla que ha organitzat això, m'agradaria que quedés constància d'aquesta petició per part nostra que això es pogués continuar. Nosaltres veiem que el Consell Comarcal del Garraf no deix participar les entitats, almenys nosaltres mai se'ns ha convidat per participar-hi i creiem que tenim moltes coses a dir i justament ara, per exemple, que hi ha aquest projecte que està amenaçant l'autòdrom de Ribes, que és un espai, atenció, que és un connector del que és l'Escola Gimí del Peix. L'Escola Gimí del Peix, en teoria, això havia de ser gestionat per lo que era el Consorci de l'Escola Gimí del Peix i ara ha passat aquesta competència al Consell Comarcal. El Consell Comarcal del Garraf, que, en canvi, dona unes informacions de cara a l'Ajuntament de Ribes dient favorable al projecte. I aleshores nosaltres pensem que això és un error gravíssim perquè s'està atemptant contra el corredor biològic que dona sentit a lo que és la protecció dels colls Gimbrà del Peix, que és xarxa Natura 2000. I, per tant, a mi m'agradaria que el Consell Comarcal del Garraf fes un procés participatiu que es pogués parlar tothom lliurement del tema que està passant ara en aquest espai. Molt bé, gràcies, Jaume. Jo puc parlar
per mi i pel servei de medi natural. No? Sí que és veritat que clar, tot el que es feia al Consorci d'Escossos Mira el Peix doncs, ha passat al Consell Comarcal. Això va passar el març de l'any passat, no? Tot el tema, i s'ha estat treballant sobretot amb els tècnics de medi ambient, amb el mateix perfil que tenia abans de comitè tècnic, això. Però jo crec que hem fet moltes activitats d'obertura i de difusió i hem col·laborat també amb entitats, però igual amb la MAPOS no hem tingut ocasió. No? Pel que fa al tema de l'autòdrom, jo realment no m'ha arribat res, no ens han demanat res, però sí que estem oberts a parlar-ne des del Servei de Medi Natural, estic dient, no sé si políticament o no sé, però bueno, no sé, és qüestió de parlar-ne. Jo crec que s'han d'obrir els temes i... Perdona, però el Consell Comarcal de Garraf sí que va fer un informe favorable amb el tema de l'autòdrom. Llàstima que abans hi havia l'Eva Pinyol, podia, en tot cas, ella haver pogut escoltar-ho i dir alguna cosa respecte a això, no? Bueno, ha hagut de marxar, però jo prenc nota i ho parlarem, això, Jaume. D'acord, gràcies. Gràcies. Algú vol afegir alguna cosa més? No? Doncs, ja ens hem passat d'hora, però jo crec que ha estat molt bé, molt aprofitat. La Marta Jofre, Marta, si vols fer la cloenda de la trobada. Val. Doncs res, simplement, ja ho he dit abans, que moltes gràcies a tota la gent que heu participat en aquest webinar. Crec que ha estat molt interessant i que estaria molt bé poder fer aquest seguiment i aquest intercanvi sobre el tema del Corriol per anar veient com va evolucionant. Jo volia agrair això un altre cop especialment a la gent de la xarxa ciutadana de suport, a aquests voluntaris que ens han estat ajudant aquests dies a informar a la gent i a tenir una mica cura del Corriol i també al Consell Comarcal per participar d'aquesta jornada. I res, crec que ha estat interessant i que em sap greu haver arribat tard, però miraré la gravació, que veig que s'està gravant. I res, emplaçar-vos a seguir treballant per aquest tema, que crec que tant des de l'administració com des de les entitats com des del voluntariat estem tots treballant en la mateixa direcció i està donant els seus fruits. Espero que segueixi donant-los. Moltes gràcies, Marta. Doncs gràcies a tots per venir. Us passarem per un enllaç d'aquesta gravació i dels 2 vídeos que no hem pogut veure gaire bé i que val la pena que es puguem veure amb calma. I res, agrair-vos la vostra participació i molta vida al Corriol. Gràcies. Adéu. Adéu.